skidimers, bon dia. Doncs al final sí, m'he decidit a sortir en bici. Els hàbits una mica qüestionables. I en aquesta vida tot són hàbits. Jo tinc el mal hàbit d'anar a dormir tard. Necessito poques hores de son, però que llavors això em resten forces i energies al dia a dia. I si tinc allò una estoneta per poder fer esport i tal, doncs a vegades no l'aprofito i faig el dropo. I això no pot ser. I és el meu gran cavall de batalla. I enguany, aquest curs ho aconseguiré segur. Canviar definitivament els meus hàbits. Perquè tinc coses grans en ment, vull fer coses guapes, i així no pot ser. Hi ha un parell de, hi ha alguna cosa de la meva vida personal que ha de canviar per ja tenir assentades unes condicions que em permetin fer aquestes aventures i aquests reptes que tinc en ment. Però bueno, no depèn de mi això, aquest aspecte, i esperem que no tardin en solventar-se. Toco fusta, perquè llavors si tot anés bé seria molt i molt feliç, tindria la felicitat completa, sens dubte. I res, surto a pedalar sense cap objectiu fixe. Se la baixaré fins a l'Hospitalet de l'Infant, molt amb la calma, ni he esmorzat, o sigui, esmorzar en dejú. Si voleu, un dia en parlem del tema, el concepte d'entrenar en dejú. I sobre la marxa, avui és dia de disfrutar. Enjoy, slow life, life more, com sempre us dic, el meu lema, i el que surti. Vinga, a pedalar. Que flipa amb els cactus, tio. Què? Flipat-ho amb els cactus, tio, m'encanten. És una planta que em flipa, els cactus. Però veus que grans hi ha aquestos? Camí de Reus a Riudoms. Fuà, increïble. Puja fins al camí dels Roquis i des d'aquí del polígono de l'Agro Reus cap a Riudoms. Arre, sóc un cas. El primer que has dit, no, avui amb la calma, tal i qual. I el segon m'ha adelantat una moto, una Vespino. I què? Pues que m'he picat. Que no m'agrada que m'adelantés. No m'agrada que m'adelantés. I au. Pues Òscar, us quicar-me l'apretant el cul perquè no em pillés. I l'he deixat, eh? Mira-ho, està allà darrere. Si ho veureu, però l'he deixat. A la coneta. Us quicar-me la tope, tio. Pam! Bueno, estem a Riudoms. Riudoms, vila modernista. I la gran pregunta és, Gaudí és de Riudoms o és de Reus? Sé que em sortiran molts haters aquesta pregunta. Hòstia, com m'agraden aquestes oliveres així, totes ben pentinades. Però, a gran dubte, Gaudí de Reus o de Riudoms? I la família que pedaleja plegada, que pedaleja unida, es manté unida. Xxt, apunteu. No és fàcil pedalar amb la família, però és un gran esforç de família. Gaudí de Reus o de Riudoms? Aquí ho deixo. Deixeu els vostres comentaris. Jo no diré què penso. Estem aquí, al mig de Riudoms. Visita. Poble xulo. Bé, hi vaig treballar que se m'escapa el mòbil. Vaig treballar-hi un curs i vaig estar super a gust. Però bueno, s'ha d'estar tot arreu. Està molt bé per aquí les contrades, que trobem tot de camins marcats per poder anar d'aquí cap allà, sense tenir massa idea d'on anem, sense tenir massa idea d'haver muntat una ruta, el GPS. És guai, perquè dius, bueno, cap aquí, cap allà. Després sempre, quan vols trobar el cartell que busques, no el trobes, que és el que em passa a mi. Però mola, saps? Tenir que els ajuntaments tinguin aquestes iniciatives i que hagin aquestes rutes, perquè és fantàstic. Bueno, per avall, cap a Montbrió? Sí, Montbrió és el primer que ve. Riera del Forja. Amb patates sí o sí, sempre que tombes per aquí la vora,
Baix Penedès, ai, Baix Camp, és un clàssic. Pugis, baixis, la creuis. Sempre està allà. I clar, i com que sempre està allà, sempre hi ha punts que pots creuar bé i punts que no. És suerte, ja ho heu vist en algun dels meus vídeos. Però us ho volia ensenyar. Avui que estic una miqueta en plan ensenyar-vos el territori, s'havia d'ensenyar. Va, segueixo per davant. Després us explicaré una cosa dels mountain bikers i aquestes coses. Veu quin caminat més bonic. M'encanta. Vaig de la vila de Montbrió. He saltat al campanar, us ho volia ensenyar. Però bueno, plaça de Vila de Mar de Bé, regladeta. I seguint cap avall. Mireu, campanar, sembla que es volia fer malbé. El seu dia. Bueno, pobles xulos del Baix Camp. I segur que s'hi veu molt bé i molt tranquil. I a més, tenen de tot. Curiositats guapes, és que no puc deixar de mirar-me-la, aquesta casa. És espectacular. Flipant. Dius, a què? Sant de què? És un castell, tio. Flipes. En fi. I ara l'exemple més normal de lo que he anat veient tot el rato. Vale? Bon dia. Sí? Concepte mountain biker. I per què? Mira per on va. I segur que no s'ha fotut en cap trialera. Llavors hi ha alguns de vosaltres que intenteu convèncer-me de que la mountain bike. Que no. Que la majoria dels bikers estan equivocats. Que el que necessites és una gravel bike. Gravel bike, yeah! En fi, s'ha de fer molta pedagogia. Aquesta zona és superagrícola i m'encanta veure com estan els camps ja superpreparats per sembrar el pròxim que ha de venir. O aquí mateix, mireu. Aquí ja fa dies que tenen aquí muntat. I això és aquesta planteta que és el cale, diria que és cale o... No ho sé, és que ho pararé perquè ho veieu. Pels entesos. Què és això? És cale o no és cale? Perquè abunda molt els cultius d'això per aquí. I aquestes oliveres ja les han recol·lectat. Va, seguim-nos. M'encanten aquestes vistes. Aquí Montroig, Mare de Déu la Roca de darrere. I aquests pomers que hi ha aquí. I em sembla, estava mirant, cap allà dalt n'hi ha uns quants més. Curiós que hi hagi aquesta plantació de pomers aquí. Però bueno, segur que són molt bones. I em vaig agafar fa temps i no les vaig acabar tastant. Ai, quin desastre. L'Arbocet, estem aquí a l'Arbocet. Respecte. Oh, perdoneu que vinc a xugar-me la cara. Avui he pujat a l'Arbocet, mireu. Que sempre passava per aquí, però no venia mai al poble. I va, un dia és un dia. Avui que no tenim presses ni tenim res, vés a fer un tomb pel poble a conèixer. Oida, avui prou, fa molta pujada, tu. Vaig a veure si ve algú destacable i si no, per avall. Com a... Com un roig m'espera. Mira, caram, què és això, tu? Ens ho explicaran aquí. Torre de guaita de Cal Torratxa. Jolines, que xulo. Ja sabia jo que l'Arbocet me tenia alguna cosa guardada. Mira. Que guatxi. Ah, hi ha un restaurant aquí dintre. Poca broma. I aquí més coses, torre del gravat. Bon dia, tu, aquest poble. I poca conya. Veus? Sempre s'ha de tombar. S'ha de descobrir. Vinga, vaig a un segon, però tiro per avall. Fins ara. Mireu darrere. Quina cosa més bonica. I la roca d'aquest lloc. Espectacular. Vaig a Vilanova d'Escornalbou. M'he liat. Bueno, liat no. He decidit anar cap allà. Seguint els cartells i vaig cap allà. Perquè avui no, hi ha traje GPS. Som-hi. Però escolta'm, què coi passa a Vilanova d'Escornalbou? Estic flipant amb les xaboles que hi ha. Un munt de casa, rotllo peli porno. Rotllo Sintetes no hay paraíso. Xaval, mira això d'aquí. Això què és? Què passa aquí? He anat a l'entrada del poble a veure si era normal. Mira, aquí una casa de fusta. M'estàs contando, tio.
uy, uy, uy. ¿Qué estará pasando en este pueblo? Mira, voy a Pilar, tú. Quina chulada. Mare meva. Antiga fa, és la família toda. I per arriba, sí, arribem al cap del camí. Bueno, que sempre queda la pujada al castell d'Escornalbou, eh? 3,4 quilòmetres. Però no ho veig, eh? Perquè hi ha rampes molt i molt dures. És un lloc típic, final d'etapa de la Volta a Tarragona, Corona Escalada, sempre, molt mítica. Però avui no serà el dia, eh? Tinc ganes de pedalar una mica. Mira, artistes. Ai, oi, ja tu. Ja he pujat prou, per arribar fins aquí dalt. I ara arribo a la plaça de la Vila. Poso aquí a l'Ajuntament. Ui, mare mia. Molt bé aquest poblet, eh? Molt ben apriat. Molt correcte, tu. Mira, Ajuntament. Mira. I una font. Vaig a reomplir. Yeah. Vistes guapes, eh? Fins al mar. Hasta el infinito y más allá. Pues ahí que... Cap a l'ermita de la Mare de Déu, a la roca, a la caïda. Ah, improvisant a fondo avui. Què, flipeu o no? Això és flipada guapa. Un minatxo, cinc del trac i vistes de locos. Allí davant he d'anar. No sé si com anirà això, però seguim aquí, barallant-nos i disfrutant de les vistes. Vistes acollonants. Però el hike a bike estic aquí fotent-li, tio. Empujem, bajen. Guau, eh? Oh. Sí, sí. És molt xulo. Però el que vulguis. Però uau, els adoquins d'aquí baix. I això... Buf. I fa estret, eh? Això, ah, bueno. A gustar, però hi ha xom. Oh! Allí dalt hi ha l'original ermita. I ara aquí estem arribant al mirador, que hi ha també un bar, que es veu que ho fa la Mar de Bé. Però mira, eh? S'ha fet llarg. Ara us ensenyo des de dintre, que... Allà al fons, de tot, cap Salou. Un roig aquí al davant. Uf, xulo, eh? L'ermita. Us us ensenyaré l'ermita aquella que estava allà darrere. Veieu allò d'allà dalt? Que es veu aquí dalt? És l'ermita penjada, després us ensenyo. Ai, que guai, està aquí dalt. Quina satisfacció. La merda de pujar és que cansa molt. La satisfacció que tens després d'arribar-hi, i les vistes, i la baixada, que això és el que més m'agrada. Respiro, i em sembla que faré un canvi de plans, eh? No sé si baixaré fins a baix a l'Hospitalet a tocar platja. Ho faig amb un roig Cambrils, per dir que he vist la platja, i de Cambrils tiro un cap a Reus. Ai, no ho sé. Però bueno, ara estic content, que mola. Sí, és que em direu que no, però és que és un lloc perfecte de postureo, tio. Mira, mira, és que presta que t'hi cagues, tio. És tope d'influencer, tio. Estoy aquí, en mi bicicleta, i mi GoPro. I mira quines formes que fa el vent a les roques. És espectacular, tio. Mola molt. Me voy a matar con la bici. Bueno, cap avall, que falta gent. I el que us deia, l'ermita aquesta, l'original, suposo. I cap allà, tota aquesta zona de cap allí, tot el voltant aquest de la roca, és allò que us he ensenyat abans. Allí hi ha diverses zones d'escalada, amb blocs interessants de búlter, i molt xulo, tipus rotllo Albarracín. Jo quan era jove escalava i m'encantava. I algun dia, aviat, hi tornarem. Xulada, eh, tio? Camí entre xipresos. Guapo. La baixada, criminal. Crrrr. A res de Montbrió, anem cap a l'església. Mira, vine cap aquí, l'església nova, és l'església vella. Ai. Racons i raconets. Ostres.
que flipeu, no, com jo, amb el Cristo aquí. Algun dia havia estat per aquí, però no m'havia quedat jo amb el rotllo del Crist aquí, crucifijao. Però aneu i mengeu-ne tots, que aquest és el calç de la meva sang. Bueno, us fotria el rotllo, eh? No vaig anar a missa, que va, quan era petit. La meva iaia. Mira. Els romans també aquí, amb un roig. Res, molt romans. I ara estem aquí, arribant. L'església vella. Aquí la teniu. Que l'entrada deu ser aquí baix. I jo fent ruedo. Pues eso, ja ho hem vist. Cap avall, cap a Cambrils, falta gent. I sens dubte aquest és el carrer més maco de tot Montroig, tio. Tot ple de plantes, els veïns te'l tenen cuidat, eh? Molt, molt, molt bonic. Carrer de Francesc Riba i Mestre. Flippings. I això és la plaça de la Vil. Aquí la penya fa el vermut. Joder, la gana que tinc jo. Ui, que hi ha escales, us deixo. Ho sento, tio, però trobo preciós aquests verds, aquests colors. I avui dia freestyle total, eh? Tenia un plan, un altre, i cada vegada els estic canviant. Deia, va, baixaré Cambrils. No, ja no baixo Cambrils, me'n vaig cap allà, cap a Vinyols. No, ja no tocaré mar, no tocaré mar. A la tarda, potser, li dic el dia d'anar fins a la platja. Però de moment, canviant. És que no és bonic, això, improvisar. Improvising, tio, feeling free. És el que té, tu. Anar sol és el bo que té. Que pots anar on te doni la gana i que no passa res. Però bé, hi ha algú que m'expliqui això. Ese Rafael, ex. Que ens ho expliqui, que algú me l'expliqui. Estem envoltats de castells i coses rares per tot el territori. Ah, venim d'una època, el Mas dels Tagells. Mas anomenat també Sant Rafael, de l'edat mitjana. Veus com són castells, tio, com la zona de les Garrigues, Urgell. Però aquella zona també està plena de castells. I aquí també en teníem, a la Conca també n'hi ha. Però és que és espectacular, tio. Cada vegada que passo per aquí, avui dic, ah, passarem per aquí, perquè és flipant. Bueno, cosetes, tio. I bambú tenen aquí. Això tenien també a l'edat mitja, el bambú. Va haver-hi tocar la sabata. Tarete, tarete. Bambú. Que curiosa aquella torre, sembla com una torre de guaita, eh? Aquella, llavors ara sembla una granja. Quan el seu temps hauria de ser una casa feudal o qualsevol cosa, eh? No us estranyi! Tenim moltes coses al nostre territori que no tenim ni punyeter idea de què són ni d'on són. I ara, per exemple, estic arribant aquí, al Parc Samà. Dius, què? Un dia hauria de llegir coses i informar-me una miqueta de la història del Parc Samà. Però bueno, que no deixa de ser quelcom particular i prou estrany perquè estigui aquí, al mig del no-res, al mig del Baix Camp. Espero que m'atropeixen. Aquest últim tren m'he tornat, bàsicament, des que he agafat una altra vegada la riera d'Alforja, he tornat pel mateix lloc fins a Riudoms i ara estic canviant aquest últim trosset per aquest cendronet tan xulo, però que vamos, estic arribant a Reus. I estic veient aquí uns pájaros locos que m'encanta. Mira, mira, mira. Oh, és tan bonic aquest ocell. Va. I una cosa superimportant. Quan aneu a una carretera, al mig del poble, a la ciutat, senyalitzeu perfectament cap on aneu, perquè els cotxes no es fixen en res. Sigueu exagerats, saps? Jo, si fa falta, marco i faig així amb el braç i dic cap aquí, assenyalo tot, perquè no vull que se m'emportin pel davant. Que tinc molts amics i amigues, coneguts i conegudes, que a més d'un cotxe se'ls han portat pel davant. I a mi se m'han estat a punt de portar pel davant més d'una vegada. Estan dins una rotonda, aquell típic que va amb el cotxe despistat, que no mira, i ei! Mare meva. Però bueno, us deixo, que ja arribo a casa. Ara quan acabi, m'apalancaré, em despediré de vosaltres i ja està. Vale, aquí vaig molt ràpid, segur que sentiu la fressa del vent.
Pues estic a l'skatepark de Reus, tio. La culpa la tenen els meus amics d'On Gravity Board, gent pels que vaig treballar, el Lau i el Quim. Res, família, deixarem el vídeo aquí, des de l'skatepark de Reus, circuit Pump Track. No, no, molt ben trobat. Pep, Cuerva, bona feina. Res, família, moltes gràcies per seguir-me. Si us ha agradat el vídeo d'aquesta excursió per aquí al Baix Camp, doneu-li like, compartiu-lo per a la gent que li pugui semblar interessant. I res, subscriviu-vos, comentaris, i que us estimo molt a tots. Vale, família? Un, dos, tres. Bam! És que m'encanta, tio. M'encanta, va. Acabo el vídeo.